La cabalgata de Reis torna als carrers de Picassent després d'un any en el que es va haver de reduir per les limitacions sanitàries pertinents. Enguany, tot i no estar en la millor situació sanitària, s'ha pogut gaudir d'una cabalgata el més semblant possible als anys anteriors. Els Reis d'Orient que estiguen en el poble és una gran il·lusió per als xiquets, és una activitat que els xiquets estan esperant tot l'any. És aquesta il·lusió, és aquesta màgia que donen els Reis. L'any passat ja no pogués ser d'una manera presencial i enguany, com no, pues, guardant totes les mesures protocolàries i sanitàries que són necessàries, pues, els Reis estaran presencialment i veuran els xiquets de Picassent. S'ha modificat no sols el recorregut, sinó fins i tot jo te puc dir que en el Belén, en el qual estem així en la plaça, normalment els Reis fan l'adoració, després pugen al balcó de l'Ajuntament i fan el seu pregó, que és el pregó de Reis. Enguany això no ho podem fer per evitar aglomeracions i que la gent estiga un al costat de l'altre, encara que complisca les normes de la mascareta i el distanciament, i el que hem fet també ha sigut ampliar el recorregut. L'hem ampliat sobretot en els carrers més amples perquè la gent vagi distanciant-se i no estiga soles junta com estava altres anys. I què li demanaries a Baltasar per a este 2022? Pues mira, ara està molt de moda el demanar salut. Sempre quan brindem de salut. I jo te puc dir que allò més important, avui per avui, és la salut. Val? Hem tingut, m'imagino que igual que en tots els pobles, igual que en la comunitat, igual que en Espanya, molts confinaments, moltes persones que han estat pues, guardant les seues distàncies i quedant-se a casa, i evidentment ara el que volem és salut per a tots. Enguany sí que hem apostat per no perdre esta nit tan màgica de cara a xiquets i xiquetes, i hi haurà cabalgada amb una sèrie de restriccions, amb una sèrie de condicionants, però no podríem llevar-los i ser regal el més important segurament de l'any als xiquets i xiquetes del poble. Passat els Reis passaren per tots els carrers, per totes les cases del poble. Enguany no ho farem aixina, tornem a l'itinerari habitual, a l'itinerari de costum, i acompanyats de moltíssima gent, tot el teixit associatiu, principalment del col·lectiu Faller, participa en acompanyant els votos de les mateixes Reis, però sí que hi ha una sèrie de restriccions. I per este 2022, què has dit, què els demanaries tu als Reis Mags? Cauré en el tòpic, però per favor, algo tan bàsic i primordial com és la normalitat, tots estem enyorant, algo tan normal com la normalitat és el que volem, amb això me conformaria.